És difícil moure's per Barcelona quan un té discapacitat visual? És difícil fins i tot moure's per casa, perquè fins i tot a casa es compliquen les coses amb les bicicletes i tot. Per exemple, seria molt útil el metro que, si es pogués, clar, adaptar les parades de metro. Com saps que està això del semàfor, que li dones el botó i pita, doncs estaria molt bé aquest mateix sistema i que t'indiqui quina línia i a quina direcció va el metro. Moltes vegades ens trobem que fem un transbord i no tenim molt clar si estem a quina línia estem o a quina direcció estem. Llavors això estaria molt bé al transport i ens facilitaria molt les coses.